M'han posat una tasca difícil entre en Josep, música, adrenalina, energia, i la gana que deu tenir tothom. Per tant, entre en Josep i la gana hem posat a la Carme. O sigui, imagineu-vos la tasca que tinc. Però us prometo que són 15 minuts. 3 conclusions de la ponència d'en Josep. Una, jo no us cantaré. Perquè si no, comenceu a sortir per potes. 2, jo també vull un coque a la meva vida. T'acompanya, fidel, està allà amb el suport, torna a apostar per tu i torna a estar allà. Jo vull un coque a la meva vida. Tinc els meus coques a la meva vida, ho haig de dir. I 3, i amb el permís d'en Josep, afegiria el factor 25 a l'èxit de les empreses. Ell n'ha dit 24 i m'ho ha posat a huevo. Perquè per mi el factor 25 és dona a conèixer la teva empresa. Parla molt de la teva empresa. Parla molt de la passió que et genera la teva empresa. Genera xarxa. Parla a tothom del que fas i del que ets com a empresari o com a empresària o com a emprenedor. Per tant, són 3 conclusions que he tret d'aquesta ponència d'en Josep. I quan parles molt de la teva empresa i quan crees xarxa, què estàs fent? Estàs fent networking. Què? Això fa 8 anys li deies a la gent, no, estic muntant un grup de networking, i et deien, net què? Ara, el networking no només és una moda empresarial, que sí, que molta gent la utilitza com a moda empresarial, a tots els esdeveniments hi ha un moment de networking empresarial, o diuen networking empresarial, una altra cosa és que sigui networking empresarial, però avui dia el networking no és només una moda. El networking és una necessitat. El networking és una eina. Perquè en realitat què és el networking? Molt i molt fàcil. El networking és crear xarxa, augmentar la teva xarxa de contactes. I quina empresa dels que esteu aquí representant empreses, qui no necessita crear xarxa per arribar més enllà del que és possible amb un sol? Jo crec que tothom. La petita i mitjana empresa, l'emprenedor, la microempresa, la petita i la mitjana empresa necessita sí o sí crear xarxa per arribar a tenir oportunitats de negoci que per si sols no són possibles. I això és el verdader networking. Hi ha una realitat a l'empresariat de Catalunya i d'arreu, però aquí a Catalunya hi ha una realitat. El 98% de les empreses saben i reconeixen públicament que fan negoci i que generen oportunitats de negoci a través del boca-orella. I és reconegut això entre les empreses. Però la realitat que vivim és que només el 3% de les empreses utilitzen eines, estratègies i metodologies de networking que puguin demostrar i que sustentin els seus resultats. Per tant, la realitat és que coneixem el networking, però per una altra banda, l'altra realitat és que no tenim estratègies per fer networking, per fer créixer les nostres empreses. I per tant, què és el networking? Crear i augmentar la meva xarxa de contactes. És una acció. I què requereix una acció? No només és important saber què és el networking. Jo crec que quasi tots els que estàveu aquí més o menys teníeu clar què era el networking. L'important és ser conscients de què implica el networking per a les vostres empreses. Què implica el networking per a les teves empreses? Principalment una cosa, evitar a tota costa la paràlisi per l'anàlisi. El i si no conec a ningú? I si ningú vol parlar amb mi? I si ningú em passa targetes? I si els que conec no... I si. Això és paràlisi per l'anàlisi. Analitzar constantment tot el que em passa en tot el moment i en tot l'entorn i que em paralitza per prendre decisions. I això em prohibeix passar a l'acció. I hem dit que el networking és acció. I, per tant, per passar a l'acció, què necessitem? Doncs necessitem
moviment. Ens hem de moure. Hem de tenir un motiu. Hem de tenir un objectiu. Què ens mou a la vida? Ha d'haver-hi un objectiu. Hem de tenir actitud, voluntat, una metodologia, un compromís i, per mi, el més important dels importants de tots, hi hem de dedicar temps. No conec a ningú que apreti l'interruptor del networking i li respongui amb oportunitats de negoci. Per què? Perquè el networking es fa amb persones i les persones no funcionem amb interruptors. Per tant, hi ha d'haver-hi moviment, hi ha d'haver-hi motiu, hi ha d'haver-hi actitud, voluntat, metodologia, compromís, temps i no paralitzar-se, moure's, sortir de la zona de confort. Quan tu assisteixes a una sessió de networking, el primer que has de saber és que parlaràs amb gent nova i que et trobaràs situacions diferents a les habituals que et remouran. I això és bo, perquè aquí és on s'obre tot un ventall d'oportunitats. Quan un fa una acció, o almenys jo, us confesso que quan faig alguna cosa, quan tinc un motiu, quan em moc, quan activo el meu cos per fer alguna cosa, el que busco són resultats. Resultats d'alguna cosa. Qualsevol acció, el que volem és un resultat d'aquella acció. Hem dit que networking és acció. Però sabem quins resultats volem d'aquesta acció? Hem obtingut els resultats correctes que esperàvem a l'haver fet l'acció que hem decidit fer? I si no els hem obtingut i ho hem intentat, hi hauria una altra manera de fer-ho per obtenir aquests resultats? Per tant, tothom que fa una acció espera uns resultats. Us explico una mica la meva història. Alguns de vosaltres se la coneixeu. Jo soc la tercera de 3 germans. Una família treballadora, comerciants locals del poble, soc de Malgrat de tota la vida, Malgrat de Mar de tota la vida, comerciants del poble i comerciants venedors ambulants. Els meus pares, cadascun d'ells portava un camió de venda ambulant de bolsos i marroquineria i tal. Era el negoci familiar i els 3 germans ho hem viscut des de ben petits. I els meus pares, amb aquest desig de voler-nos ensenyar, ens involucraven en el negoci familiar. Recordo, quan tenia aproximadament uns 12 anys, en el mercat de Lloret, hi havia una senyora que intentava mirar un bolso que penjava de la tapa del camió. Sabeu aquests camions que s'obren les tapes i sembla que ja ho tens tot fet. No, hi ha molta feina aquí, Però bueno, obres les tapes i veus les coses penjades. Doncs hi havia una dona intentant mirar aquell bolso. I jo estava sentada en una cadira, tenia 12 anys, i me la mirava. I el meu pare, que sempre és d'aquestes persones que sempre el que et diu t'ho deia per ensenyar-te alguna cosa, sempre havia moraleja. El meu pare és el típic de les moralejas. I em va mirar i em diu: amb aquesta senyora tens 3 opcions. Una, quedar-te aquí, la mires, si a aquesta senyora li agrada l'article, mirarà de baixar-lo, te'l portarà i te dirà que el vol. 2, mous el cul de la cadira, vas cap a la senyora, te quedes allà, que vegi que estàs allà, que almenys hi ha algú despatxant, no? I si té dificultats per baixar-lo, li baixes, i si no, el baixarà, te'l donarà i te'l comprarà. Segona opció. Tercera opció, ves, saluda, somriu, pregunta-li: vols que te'l baixi? Vols que t'ensenyi alguna cosa similar? Si això li dius en el seu idioma, encara més de puta mare. Però deixem-ho amb l'idioma que vosaltres us sentiu còmodes. Mires a la persona, veus com reacciona amb l'article i aquesta persona, quan te'l dona perquè l'accepta, li fiques en una bossa, li cobres i marxa. En les 3 maneres pots haver venut l'article, però amb quina tens la probabilitat més alta de que te'l compri? Amb la tercera, és evident. Però no només és això important, perquè aquesta dona, un cop te compra el bolso, marxa i ja està.
Amb quina de les tres situacions? La probabilitat de que aquesta dona, quan arribi a casa, li digui a la veïna, a la germana, a la filla, a l'àvia, a no sé qui, de tot el seu entorn, que sou la millor parada de bolsos del mercat de Lloret. Amb la tercera. Hi ha hagut moviment, hi ha hagut actitud, hi ha hagut voluntat, hi ha hagut desig de fer alguna cosa i hem buscat un resultat i hem obtingut el resultat desitjat. I si no l'haguéssim obtingut, una valoració que hauríem d'haver fet és com ho puc fer diferent per obtenir el resultat que desitjo. Amb el networking passa exactament el mateix. Ara us explicaré, després de la ponència, us explicaré 2 activitats de networking que portarem a terme avui, que començaran amb el dinar, i podreu fer exactament el mateix. Plantar-vos en una taula, agafar-la i quedar-vos allà 2 hores fins que la gent passi per la teva taula a preguntar-te qui ets, què fas, què t'interessa, per saber més de tu. Podeu moure el cul de la cadira i anar a una taula, aquí faig una mica de picoteo, me'n vaig a una altra taula, faig un altre picoteo, me'n vaig a una altra taula, i escolto la gent. O 3, no només escolto, sinó que interactuo, em preocupo del que m'estan explicant, no només sento, sinó que escolto activament i interactuo amb les necessitats que tenen els altres i les necessitats que tinc jo. Són les 3 mateixes accions que us ho he explicat amb la meva situació quan tenia 12 anys. I això passa i passa molt sovint. I què passa quan obtenim resultats? Què passa quan aquests resultats es fan visibles? Doncs no us ho explico amb dades, us ho explico amb històries. El resultat del networking ben fet, amb estratègia, amb planificació i amb sentit comú, és més del 50% de la meva facturació em ve a través d'aquesta estratègia, he crescut més del 30% a la meva empresa, he ampliat més del 40% la meva xarxa de contactes, tinc molta més gent de suport ara que no tenia fa 3 anys enrere, arribo a clients on jo no era possible arribar. Més economia, més llocs de treball, més moviment a les empreses. Això és el resultat del verdader networking. I aquí teniu alguns testimonis, amb lletra molt petita, però el que venen a dir és més facturació, més xarxa d'influència, més suport, més col·laboració. I què tenen en comú aquestes històries? Què tenen en comú aquests testimonis? Doncs tenen en comú les ganes que li han posat, la il·lusió i els somnis de les seves empreses, el seu treball i esforç, el seu temps. Com he dit, fer networking no és pitjar un botó, és dedicar-li temps a les persones. Compromís és una acció bilateral i moltes vegades multilateral. El networking no és jo, mi, me, conmigo, és amb algú altre o amb alguns altres. Per tant, el compromís no és només amb mi, sinó que és amb la persona que m'està escoltant i m'està explicant o amb les persones que m'estan escoltant o m'estan explicant. Implicació, acció i connexió, xarxa. Això és el verdader networking. Però, a més, darrere totes aquestes històries hi ha alguna més en comú. I no és un simple networking. Darrere de totes aquestes històries hi ha el networking del bo. I direu vosaltres, hi ha un networking bo i un networking dolent? Sí. O hi ha el que es diu networking i el networking. També us ho podria dir així. I quin és el networking bo? El networking bo és el que va de sembrar i no de caçar. El networking de veritat és per pagesos, per mentalitat pagesa, per mentalitat agricultora. No és per caçadors ni per depredadors. Que n'hi ha molts depredadors i caçadors amb una acció de networking, els que vulgueu, però s'oloren
a la que es mouen. No ens oloren ells a nosaltres, no, els olorem nosaltres. Per tant, el networking del bo és aquell que no és tan important la quantitat, sinó la qualitat. En aquell que la relació amb la persona amb la que estàs tractant en aquell moment no és una relació de venda directa, sinó que és una relació intencionada per crear més xarxa. El networking no és vendre. Ho sento si algú dels que estàveu aquí us pensàveu que el networking és vendre. El networking és fer xarxa per aconseguir objectius. Pot ser més venda, pot ser més marge de negoci, pot ser més col·laboradors, pot ser el que sigui, el motiu que vosaltres us poseu, però no és vendre. Vendre és una acció puntual. El networking és continuat en el temps. Per tant, és aquella relacional i no de venda directa. És el de les oportunitats. Imagineu-vos un got d'aigua i molts gots d'aigua omplenant-se en una mateixa aixeta. El got d'aigua és una venda. Amb el bec, el got es queda buit, ja està, finalitzat. Si tinc molts gots d'aigua i una aixeta, cada vegada que tingui set em podré beure un got d'aigua. Això és fer networking. Buscar les vostres aixetes d'oportunitats en una sala. I per això hem de tenir l'acció de l'escolta activa a tope. És aquella de teixir xarxa. És aquella que es fa amb reciprocitat. Que ens oblidem una mica del nostre malic. Jo moltes vegades pregunto, i tu per què vols fer networking? No, perquè m'ajudin. Sí, però i per què més? No, per fer més negoci a la meva empresa. I per què més? I per créixer jo, personal i professionalment. I els altres? No, que treballin per mi. Que dediquin temps per mi. No, és recíproc. Recíproc vol dir que el que tu vols que facin per tu, tu en algun moment ho hauràs de fer pels altres. És aquell networking del giver's gain. El giver's gain és aquell acte de jo rebo, però la recepció és el resultat de jo haver donat abans. Tornem a treure del nostre cap i de la nostra prioritat el nostre malic. Quan jo dono als altres, sense donar-nos compte, els hi despertem una inquietud per ajudar-nos. Quan tu això ho aconsegueixes entre 50, entre 100, entre 150 persones, tens 50, 100 o 150 persones disposades a ajudar-te. Per tant, és el networking del giver's gain. I és aquell networking que et permet mirar l'enfoc localment, perquè els empresaris amb els que connectaràs prioritàriament són els que tens en el teu entorn, però que et permet, com ha dit en Josep, ser ambiciós, pensar en gran i, per què no, ampliar les mires i veure que hi ha molts més empresaris fora del teu entorn que també et poden ajudar. Per tant, aquell que té una visió local però que et pot oferir moltes oportunitats a nivell global. I per què el networking? Justament aquesta petita xerrada era el per què el networking. Doncs el per què del networking és molt fàcil. Perquè augmentem la xarxa de col·laboració, perquè augmentem el recolzament empresarial, perquè se'ns obre tot un món d'oportunitats de negoci, perquè també tindrem més xarxa d'influència en el nostre territori, més coneixement, perquè no hi ha res millor que aprendre dels que tens en el teu entorn, de lo bo i de lo dolent que els hi passa a les persones empresàries del teu entorn, i perquè estaràs al dia contínuament del que passa en el mercat empresarial. I finalment, per què el networking? Molt senzill. Per aconseguir fer arribar el teu negoci allà on et dongui la gana, allà on et proposis, allà on diguis aquí haig d'estar. I aquí tornem a pensar en gran. On vols portar el teu negoci? Quins objectius tens? Doncs planifica't aquest networking, planifica't què vols fer amb la teva xarxa de contactes. Quan es fa el millor networking? Aquí hi ha experts en networking. Quan es fa el millor networking? Doncs el millor networking es fa quan
sembla que no necessites fer networking. I per què dic sembla en gran i en verd? Perquè totes les petites, mitjanes empreses i emprenedors, emprenedores, necessiten sí o sí fer networking. Però si se'ns nota molt, agafem el rol de caçadors. I si sembla que no es necessita, agafem el rol d'agricultors, que és el que verdaderament us ajudarà a crear xarxa i a cultivar les vostres relacions significatives professionals. Per tant, i ja acabo perquè veig cara de gana, no sé què em passa, però últimament sempre em posa les ponències abans de dinar. Sí, jo crec que és per apretar amb el temps. Activa't, escolta, ajuda, interactua, connecta, empatitza, fes xarxa, provoca oportunitats, fes networking i creix. Moltes gràcies.